totes. Primer, per a començar, anem a presentar-nos, val? Mira, esta és la meva amiga Pachuca de Miguel, val? El meu company és Javier Robé i jo soc Palmira Torregrosa. Nosaltres som arqueòlegs i treballem a la Universitat d'Alacant, val? Arqueòlegs. Algú sap què és l'arqueologia? Al seu el braç i d'un estudiant. Vinga, el de darrere que primer ha dit que sabia. Què és l'arqueologia? Es, pues, que vas a encontrar fósiles. Molt bé, perfecte. I algú coneix alguns arqueòlegs famosos? Sí. Jo sí! Qui? Tadeu Llos! Eixe? Són els humans. Fa 65 milions d'anys no hi havia humans al planeta Terra. Què hi havia al planeta Terra? Dinosauris. I molts. Molts dinosauris, però nosaltres encara no havíem aparegut. Encara que a la pel·lícula Jurassic Park apareguen els humans en els dinosaures, això no és de veres. Els humans i els dinosauris no van estar mai junts. Quan els dinosauris es van morir, molts anys després van aparèixer els humans. Per això diem que la prehistòria és el període de temps que va passar des que els primers humans van aparèixer en el planeta Terra fins que van començar a escriure. Fa 2 milions d'anys, no 65, 2 milions d'anys, van començar a aparèixer els primers humans al planeta Terra. I els primers humans, abans de ser humans, havíem sigut monos. Nosaltres tots havíem sigut monos, I el que anem a parlar és de què és la prehistòria i sobretot si sabem alguna cosa de la prehistòria a la romana. ¿Existia la romana en la prehistòria? Ara ho veurem. No digueu no. Vos ho preguntaré quan acabem. En la pedra, apoyarse en un puesto, echar y traure las tiras. Trosset de pedra per a poder ir y en estos bordes que tienen estos pedres, tallar. Perfectament, com tallar, és com talla. Corres per la pell, la pell, si vols afeitar-te, també te pots afeitar, però hi ha que llevar molt de cuidado, perquè això talla molt. Así es un cuerno de cérvol, ¿va? Parece un grom, però no ho és. Els neandertals van desaparèixer del planeta. I qui va aparèixer al planeta? Nosaltres. Que nosaltres ens diuen Homo sapiens. Tots els que estem així som Homo sapiens. Tota aquesta zona estava plena d'arbres. Hi havia pins, carrasques, però a més hi havia arbres molt més humits, com l'alber, el salze o el fleix. És a dir, era una serra totalment verda, però a més de que fos una serra totalment verda, plena d'arbres, estava també plena d'animals. Hi havia cabres salvatges, cérvols, cavalls salvatges i gats salvatges. I tots aquests animals que estaven menjant-se per la serra on està la cova dels Calderons, la gent que vivia ahí els caçava i se'ls menjava. I els ossos de menjar-se són els que es queden ahí dins i que nosaltres trobem. Muy bien, Luis. Vamos a ver, es que eso lo habéis visto de lejos. ¿Cuál es más grande de los dos? Si me coges a mí, a lo mejor. A ver. Realmente esto es de Si coges a Alejandro, sí. Aguanta, no te ven. Esta ya. Y es un niño. Diles a tus compañeras y compañeros lo que piensas que es. ¿Esto sabes cómo se llama? Yo sé qué es. Sí, yo me toco. ¿Alguien sabe cómo se llama esto? Esto.
El esternón. Ahí, a esto se le da la pared ¿Qué hay? Es lo que protege los pulmones. Ah, es el otro. El hombro. Es la clavícula. Es la clavícula, ¿vale? Llevo todos los días.